Em dic Xavi de la Salut, soc d'aquí de Tarragona i tinc el gran privilegi o l'honor de formar part del món de la cultura musical en aquest aspecte. I tot això ve gràcies a la família, sobretot al meu pare, que ja de petit ell havia sigut guitarrista de jove i me va inculcar molt la música. A principis dels 80 a Tarragona només existia el conservatori, no hi havia aquesta quantitat d'escoles que hi ha ara i tanta oferta on poder fer i arribar, i aquesta disciplina del clàssic és la que em va tocar. Que no vull fer piano, el faràs? Total, que estava fent piano amb un estil que tampoc me convencia, que era el món del clàssic, amb aquesta pressió de l'escola d'abans. Ara els conservatoris s'han canviat, però hi havia molta pressió del professorat de l'antiga escola i això t'obligava a fer-ho, però que quan sortia del col·le tots els nens deien anem a jugar a pilota, i la pilota estava prohibida, vull dir, sortia del col·le i me n'anava cap al conservatori. Les festes majors, la banda de Tarragona. Sempre me fixava amb els timbals, amb el ball de diables, amb els grallers, tot el que era percussió, i des de ben petit volia la bateria. Era un instrument que la percussió en un conservatori, a la meva època dels 80, no hi era. I de ben petit m'anava obrint, dintre de les possibilitats d'aquella Tarragona, de tocar música diferent que no fos de conservatori. I un dia em vaig plantar amb els pares, ja amb 14-15 anys, els hi dic, mireu, o canvio d'instrument o aquest piano el llançarem per la finestra. I és quan apareix la trompeta, perquè ja la banda, la trompeta també m'ha cridat l'atenció, a part de bateria, aquesta part melòdica que potser la percussió només me donava la part rítmica i coordinació, que és brutal, però aquell puntet de melodia ja m'ha l'atenció a la trompeta. I un bon amic meu de la banda un dia m'ha passat un disc que era de Dizzy Gillespie, i al cap d'una setmana, quan li torno Dizzy Gillespie, que va ser com una descoberta de que la música podia ser molt més del que estava acostumat amb conservatori i banda, Dizzy Gillespie me va obrir. A continuació me dona un disc de Miles Davis, i el següent ja va ser Chet Baker, i era, clar, amb 15-16 anys, uau! I vaig descobrir realment el tipus de música que no sabia que m'agradava i me la va fer obrir des de dintre. Uala! Clar, això a Tarragona, aquest estil i aquesta música no hi eren. I uns quants amics de la banda que teníem aquestes inquietuds que no sabíem ben bé com fer-les, que era el món del jazz, gràcies al Festival de Dixieland a Tarragona, tots els músics que venien de la ciutat, que eren molt fàcil d'accedir, gent de la Vella Dixieland, de la Locomotora Negra, que podíem xerrar, el Pep Gol, el Casares, tots ells, el Martínez, parlàvem amb un tracte encantador i sempre des de joves ens deien si ho voleu, lluiteu per allò i tireu endavant. Clar, als principis no hi havia escola, no hi havia res, però des de la banda ens vam ajuntar un grupet que teníem aquesta passió per aquest món de la improvisació, que no teníem molt clar de què anava, però que el Dixieland era la nostra eina per despegar, i vam formar l'Small River Dixie. Entre aquestes tres bandes, Penjats, Torpe Braç i l'Small River, ja anava fent aquesta parcel·la d'aquestes inquietuds que portes sense un fons intel·lectual de com ha de ser el món del jazz, però ja començàvem a despegar. Hi havia anècdotes amb el Santiago Austerón, com per exemple que quan començava un espectacle estoy aquí acompañado de esta magnífica big band de jóvenes catalanes, i quan deia això Santiago, al principi sempre eren uns xiulets, uns catalanes, sempre sentíem aquest bullicio allà on anàvem.
però nosaltres sempre ens implicàvem tant i anava increscendo i bullia que al final, quan Santiago Auserón deia «Y un fuerte aplauso para esta generación de jóvenes catalanes», tothom s'aixecava i ens aplaudia. També te n'adones que això de catalanes i tot això, la música sempre ha sigut un punt de connexió. Després del Santiago Auserón se'ns va tornar a fer una possibilitat de compartir amb una altra estrella del moment, que era la Mala Rodríguez, que també va ser un projecte de Big Band, una experiència brutal, una imatge de Maria que és ahí muy mala, i després és un tracte exquisit, majíssima, i te n'adones que molts personatges que sempre mirem a la tele i que admirem els posem en un pedestal com a dioses, i el que me dona l'oportunitat amb la música és d'accedir a molts d'ells que sempre admiro, i Bebo Valdés, o he pogut conèixer gent que són senzillament són grans precisament perquè són molt humils, i aquest cas era també la Mala Rodríguez. Wagner Pa, que és la figura important, on també m'agrada molt en Wagner, a part de l'estil brasiler de bossa o samba, que em permet tocar els dos instruments de sempre, la trompeta i la percussió. És una combinació perfecta que m'agrada molt, que té aquest puntet de ganxo i de motivació, poder estar tocant les dues coses a la vegada. Sempre cuando singular, quem disse que era só. El sentit musical de Tarragona, el Camp de Tarragona no està mal, perquè nosaltres que som d'aquí, Tarragona és una ciutat que no podem, entre cometes, treballar gaire, però el Camp de Tarragona sí que ens permet anar trepitgeando amb la música en directe, perquè Cambrils, Reus, Valls, donen oportunitats, constantment ens podem anar a moure per aquí, molts poblets que les seves festes majors compten amb l'apartat de música. Els perquès és un tema de direccionalitat política amb la cultura, perquè valoren altres coses. Per exemple, hi ha 3 pilars importants a Tarragona, que seria el patrimoni, Tarragona romana, Tarracó viva. L'altre factor important seria Santa Tecla com a seguici popular, que s'aposta molt fort. Després estaria la Setmana Santa i després ja queden les migajes, com per exemple el Festival de Dixieland, si és música, o el REC, si és audiovisual, però que ja ells no són els grans pressupostos. Si ja queden com a míseros pressupostos molt petits, fa que el Festival de Dixieland està molt bé que estigui i com a músic de Tarragona te l'estimes perquè hem pogut créixer i desenvolupar-nos, però és que dura 3 dies i 3 dies en un any no és res, no hi ha una continuïtat diària i és impossible que això se pugui sostindre. Serien el món dels castells, per tant aquests 4 pilars, Tarracó viva, seguici popular de les festes majors, de la Setmana Santa i el món casteller, fa que ja es menja pràcticament tot el pressupost cultural de la ciutat. Llavors, l'esperança de que a Tarragona unes persones que els agrada molt el jazz muntin un club de jazz justament aquí a l'epicentre del casc antic, que era el món del jazz
a la plaça Sedassos, doncs va ser com, no pot ser, no m'ho crec. Em volien conèixer i em van proposar fer la programació d'aquesta sala. I clar, jo vaig estar encantat perquè de tants anys a Barcelona que profes o companys que estan al circuit del món del jazz actualment els hi pogués fer un truc i mira, porto una sala a Tarragona, veniu a tocar, doncs això era fantàstic. I després a la ciutat també era molt positiu i parlo d'era en passat perquè actualment ja s'ha acabat aquesta època de bebop de 3 anys. A la ciutat la permetia posar-li en un punt a nivell de Catalunya, inclús nacional, de que estàvem dintre d'aquest circuit de jazz o català o a nivell nacional, inclús estranger perquè van vindre alguna figura o de Nova York o d'Itàlia. I això doncs s'ha perdut. Un motiu és que els socis s'han vist sols, no ha hagut en part administrativa una empenta, una ajuda, un mínim suport. Quan faig de músic i tinc l'oportunitat de sortir d'aquí, mai faig difusió del meu tarragonisme, perquè sempre tinc la sensació quan aprenc, perquè sempre vaig amb el xip d'aprendre molt i observar i escoltar, sempre m'ha agradat molt escoltar i aprendre dels altres, de la sensació de que a qualsevol ciutat se li pot treure molt de suc i aporten moltes coses que potser amb carinyo cap a Tarragona diries ojalà existís a Tarragona o agafar aquesta idea i implantar-la, però veus que no pot ser. I envejo qualsevol racó de les ciutats on pugui anar, a Bordeus o a l'Àfrica com Tunísia, Brasil, oportunitats d'anar a qualsevol lloc, al Japó, de uau, això estaria superbé, i veus que no pot ser perquè Tarragona tira en una sola direcció, costa molt d'arriscar, no es confia gaire amb la gent d'aquí, hi ha gent molt potent en tots els àmbits, fotografia, actors, gent que triomfa a la tele, Carlos Latre, etc. Però si t'has d'obrir camí no has de confiar en Tarragona. I en aquest sentit sempre ens sentim sols, i que ho has de deixar, t'has d'arriscar, perquè hi ha un punt important que a Tarragona primer no ens creiem que som de Tarragona, que valem, sempre ens veiem molt inferiors a altres ciutats i sempre el de fora és millor que el d'aquí. A nivell musical meu d'aquí del Camp de Tarragona, una ciutat que m'ha acollit molt i me sento molt a gust i grans amics és Reus, perquè realment allí han cregut més en mi que a la meva pròpia ciutat. A Reus, per exemple, hi ha el Keyboard, que ja va ser el nostre punt de poder despegar i teníem un lloc, un espai on poder experimentar i evolucionar. Segurament la diferència entre Tarragona i Reus, que sempre la comparem i no hauria de ser, però ho fem, l'inconscient, és que allà creuen molt amb la gent reusenca, amb molta associació, amb projectes en comú, culturals, i els hi donen facilitats, tenen llocs per poder cadascú d'ells pujar. Aquí no, aquí un grup de teatre de a casa d'un, al menjador, i munten una obra com poden, a tranques i barranques. El món del jazz me va permetre, i encara me continua permetent, primer, d'aprendre un munt dels estils amb aquestes peculiaritats que dèiem abans, de poder disfrutar de cada peculiaritat que té cadascun d'ells, i per exemple m'encanta tocar el jazz dels 60, com m'agrada tocar el swing dels 30 per fer ballar tota aquesta ona de l'indie hop,
que és molt xulo aquest intercanvi entre tocar i veus que la gent balla, són energies recíproques. Per exemple, el món de la bossa nova i la samba de Brasil, o el món del New Orleans antic o modern, que fem amb l'Small River, les bandes de soul, com vaig estar amb la Soul Machine molts anys, tocar molts estils de lo que diríem jazz. Tot això m'ha creat una il·lusió diària de que no t'estàs estancant en una sola cosa. El món del jazz és molt minoritari i ja d'entrada fa molt de rebuig. La gent diu jazz i diu, que rotllo. Potser la nostra tasca és d'accedir a aquest tipus de persones que sempre jo els convido. Ven a veure-me un dia, sal del sofà de casa i escolta, no t'agradarà, però prova-ho. És fer aquest petit salt. Normalment la gent quan m'ha vingut a veure queden fascinades perquè el jazz és autèntic, és directe i no hi ha trampa ni cartó, on podem expressar a menys d'un metre el que portem dintre. I quan veuen la màgia d'aquesta música en directe, dona igual ja l'estil, sigui blues, sigui swing o sigui rock and roll. Quan un músic intenta transmetre música amb certa qualitat, aquest salt la gent es queda fascinada i l'atrapa. I normalment la resposta és quan tornes a tocar que venim. Això ja és un èxit. I després, per exemple, a la ràdio, doncs aquest punt educatiu i d'intentar obrir ments o guiar, simplement fem els hi descobrim diferents camins i que després plantegem camins i que cadascú triï, doncs fa que potser tenim una tasca molt didàctica i docent que estem fent. De l'escola m'encanta, és un punt molt xulo de la meva vida que jo quan era petit no m'imaginava que podria ensenyar a algú el que jo anava aprenent, però amb els anys li dono molt de valor al fet de poder tindre, entre cometes, deixebles, fer-los agradar primer els instruments que dono, bateria o trompeta, i després introduir-los una miqueta altres perspectives de la música amb les escoles, com és el món del blues, del jazz, del rock, que potser no ho veurien tant o de primera mà. Les experiències que tinc amb els viatges els hi puc explicar. He conegut un músic a Holanda que m'ha explicat no sé què de la trompeta, o un músic de Moçambic m'ha explicat un ritme tal. Aquesta informació tan directa m'agrada transmetre-la i els nens, els alumnes, se queden fascinats. Com que des de petit ja tenia aquesta inquietud per les pel·lícules i en concret per la banda sonora, el fet que el taller de músics fes un postgrau de bandes sonores, doncs vaig poder fer amb molts cursos, moltes coses diferents respecte a la banda sonora. José Nieto, un gran compositor de bandes sonores d'aquí, que sempre va agafat de la mà de Vicente Aranda, és potser el compositor amb més Goyes que hi ha aquí. Ell va ser el primer que me va obrir els ulls, vaig poder estar una setmana amb ell, arrel d'aquí un postgrau al taller que ja va durar 2 anys. Després Joan Albert Amargós, Lluís Vergés, que m'ensenyaven tècniques compositives per la banda sonores. Sempre m'ha agradat molt estudiar-ho i aprofundir seriament per després trobar la teva pròpia personalitat. Ja des de ben jove, quan ja estava en el món de l'estudi de la banda sonora, me proposaven fer documentals o curs per música. Des dels inicis va haver un projecte molt xulo de documental amb Letícia Fons, que era sobre l'Alzheimer, la malaltia de l'Alzheimer, que el posaven a tots els centres d'Alzheimer. Es tenia que donar un missatge a les famílies i al propi malalt de que es pot conviure la malaltia i en un sentit positiu. O, per exemple,
aquí a Tarragona en concret, un documental sobre la visita de Salvador Dalí l'any 73 dintre de les festes de Sant Magí. Un document que per la ciutat en el seu moment no es va valorar, que per molts l'hem descobert ara amb aquest documental, i gràcies al treball i l'esforç de Maria Roig i Carles Pitar es van documentar, van fer una crida a la ciutat per recuperar imatges d'aquelles càmeres de cine que es feien de l'època sense so. Van recopilar aquestes imatges de gent aficionada que en aquell moment va gravar amb les seves càmeres domèstiques. I he après molt de Dalí perquè vaig tindre que fer un treball de recerca de la seva vida, quins contactes de Dalí tenia musicalment en aquella època, quan era jove a Madrid, amb qui es va relacionar, amb Falla, amb Granados. Després, quan se'n va a França, que està en contacte amb Debussy, Erik Satie, que eren col·legues, que tots es trobaven en un cafè de París i allí es parlaven, i tot això me va servir cap a on tenia que anar aquesta banda sonora. I arrel de l'experiència de Dalí, ja ara he acabat aquest estiu un curtmetratge on a poc les orquestracions que vaig fent cada cop me sento millor del que tinc al cap, com ho puc anar reflexant, i d'aquí poquet amb gent de Tarragona ja estem preparant un llargmetratge de la lluita del bien i del mal, Ángeles y Demonios, i ja estic ficat amb aquest xip de composar per aquesta música de cinema d'acció.